A continuació té la paraula l'il·lustre senyor Joan Laporta. Bé, moltes gràcies, molt honorable presidenta, honorables consellers. Bé, en primer lloc, val a dir, il·lustre diputat senyor Luna, i ho dic amb tota la simpatia que vostè em mereix, aquest cop en la seva exposició l'he vist molt excitat i molt agressiu. I la veritat és que no és propi de vostè, i menys és propi de vostè aquell comentari irònic amb certa mala intenció que ha fet referent a un convidat avui aquí en aquest hemicicle, el senyor il·lustre regidor Jordi Portabella, a qui tinc el plaer de saludar, perquè no és propi de vostè això. He entès que era de mal gust interpel·lar a un convidat tal com ho ha fet vostè. Mira, Jordi, no tinguis en compte el comentari del diputat Luna, perquè ja saps que els del PP, amb això dels toros, de la pica, de les banderilles i de l'estoc, estan molt alterats. Per tant, no ho tinguis en compte, sisplau. Bé, dit això, vostès reobren el debat. Vostès reobren el debat i, a més el reobren demanant un ajornament fins al 2015. I, a més, també argumenten raons econòmiques per protegir els titulars afectats per aquesta qüestió, els titulars del sector, i també per protegir, ai las, les finances de la Generalitat. Bé, ja de forma implícita vostès estan reconeixent que hi ha un maltractament a l'animal, perquè el que pretenen és un ajornament fins al 2015 argumentant aquestes raons econòmiques. Miri, els titulars afectats del sector, la llei ja decidirà quina indemnització els correspon. Jo no sé si són els 4 milions que he sentit aquí, els milers d'euros, els 400 milions que diuen vostès, o fins i tot res. Això ja es decidirà, suposo que hi haurà uns experts independents que decidiran aquesta qüestió. No es preocupi tant, senyor Luna. Per altra banda, que vostè es dediqui a protegir les finances de la Generalitat, hi ha altres maneres, i li'n dic una: voti a favor del concert econòmic. Aquí segur que ajudarà més a les finances de la Generalitat si va per aquest camí. El que és cert de tot això, i jo ho miro des d'allà de Gol Nord, primera graderia, com qui diu, l'he estat escoltant, i certament vostès tenen cua de palla aquí, perquè jo estic convençut que tots els diputats del Partit Popular estan en contra del maltractament dels toros. Esteu en contra del maltractament. I teniu un conflicte d'interessos molt clar, i és que el que sí que sentiu la necessitat imperiosa de defensar la fiesta nacional espanyola. Això és el que teniu un conflicte d'interessos. I aquest conflicte d'interessos, home, us ha portat a prioritzar la festa nacional espanyola per davant del maltractament d'un animal. I sou vosaltres, o vostès, els il·lustres diputats del Partit Popular, que heu portat aquest debat al terreny identitari. Sou vosaltres que heu portat el debat al terreny identitari i reobriu aquesta qüestió per raons polítiques. És l'opinió que expresso modestament perquè és la sensació i el que respira en l'esperit de tot el que esteu presentant avui, de reobrir un altre cop aquest debat que, com bé sabeu, ja es va tancar amb la modificació de la llei contra el maltractament dels animals amb resultat de mort. Per tant, a més que era com a conseqüència d'una iniciativa legislativa popular. Per tant, jo votaré en contra de la proposició de llei i la veritat, diputat Luna, em sap greu que vostè hagi de fer aquest paper perquè veig que està en una situació d'un conflicte intern, perquè estan en contra del maltractament dels animals, vostès aquí prioritzen la seva sensibilitat per les tradicions espanyoles. Gràcies.